Bé, la veritat ha sigut una, una setmana doncs, complicada, eh, uh, bueno, no només per, per al partit eh, uh, a, a, Barreiro, sinó bueno, per al bagatge que, que porta l'equip. No? Eh, uh, crec que és una situació que no, que no vol ningú, eh, uh, que s'està treballant per, per, per sortir d'aquesta situació, no? però bé, ens vam sentar crec el dilluns tots, tots al vestuari, ens vam mirar les cares, eh, uh, vam posar doncs, eh, uh, les cartes sobre la taula i, i, i crec doncs, que, que es, van, es van tocar dos o tres punts que feia falta no? eh, uh, per, per millorar aquesta, aquesta situació i bueno, doncs, ho estem treballant doncs, aquesta setmana perquè, perquè el diumenge uh, aquí a l'estadi es noti i, i i fer eh, un bon partit per, per aconseguir aquesta victòria tan, tan important que, que necessitem. Sí, és normal. Crec que al principi de, de començar doncs, la pretemporada ja es va crear doncs, un, una il·lusió no?, per tots. Eh, crec que no, no era dolenta perquè és bo tindre una ambició dintre del club i, i, i per l'afició doncs, que hi hagi eh, per, perquè sigui una temporada il·lusionant però bé, no s'han donat les coses eh, tenim tots clar que no ha sigut un, un, un bon inici i, i, i s'accepta no? s'accepten les crítiques eh, de part de l'afició la de, de la gent i estem treballant també no? en això en, en suportar aquesta pressió que és normal que que crec que en el món del futbol doncs s'ha de treballar, s'ha de saber treballar amb aquesta pressió i i traslladar-ho al camp, eh, eh, doncs, hem de treure el màxim de cadascú, trobar la la millor versió de cada futbolista per, perquè repercuteixi eh, en el conjunt de l'equip i i poder sumar punts eh, el més aviat possible perquè és el que necessitem. Sí, està clar, doncs que al final quan, quan un equip no, no troba resultats, eh, quan encadena una, una mala ratxa doncs ens hem de sentar tots junts, ens hem de mirar a la cara, eh, intentar trobar doncs, solucions i això és el, que crec que el que tocava, no? tothom va portar eh, la seva opinió, la, la seva... Eh, doncs, experiència no? d'alguns jugadors que, doncs, que ja tenim d'haver passat eh, també aquestes situacions en altres anys i crec que, que és el que s'havia de, havia de fer. Eh, llavors, doncs, com t'he dit, eh, cada futbolista, cada persona no? dins del club doncs crec que ens hem de mirar a si mateix, si tothom està aportant el 100%, i, i si creu que no, doncs intentar buscar-lo, no? intentar buscar aquest, eh, 100% que tothom pugui donar la seva millor versió, perquè com et dic, si tothom busca la seva millor versió, doncs això repercutarà en el en el conjunt, no, en el benefici conjunt de tots i, i és el que el que ens farà arribar a la victòria que ara mateix doncs és el que necessitem, el que necessita l'equip, el que necessita el club, que necessita l'afició i, i esperem doncs que sigui aquest diumenge perquè, com et dic, tothom, tothom necessita una alegria i espero que, que, que li podem donar aquí el diumenge a l'afició, la que també s'ho mereix. Bé, uh, és, és, és evident doncs, que tothom voldria jugar els 90 minuts, totes les setmanes. Uh, jo sóc un jugador que, que bé, que ho sento molt, de, que, que sóc molt, molt expressiu, Eh, uh, Uh, vull aportar el màxim a l'equip sempre, el màxim de minuts possibles i bé, al final són decisions de, del míster però, però bé, ell sap doncs uh, quan, quan em veu bé, quan no em veu bé, quan em veu més cansat, quan no em veu tan cansat. Sí que és veritat doncs, que aquesta setmana Barreiro em troba bé, amb confiança, ac acabava de marcar el gol, i bueno, eh, doncs espero també sumar el màxim de minuts possibles doncs, totes les setmanes perquè estic amb ganes eh, vull doncs, revertir aquesta situació de, de l'equip eh, vull aportar amb més gols si fa falta i bé, però com et dic, al final són decisions eh, s'han d'acceptar però bé, jo aquí estic no? disposat a, a portar sempre el màxim a l'equip Bé, és, està clar doncs, que, que, amb el Pau vam, vam crear un vincle doncs, eh, molt, molt bo, molt important eh, ell m'aportava moltes coses a mi i jo li portava moltes coses a ell però bé, està clar, aquesta temporada doncs, potser no en el que portem de jornades no he jugat encara al uh, capdavant, no? diguéssim, a les posicions més, més avançades. Uh, m'ha tocat un rol diferent crec que bueno, m'he sabut adaptar a la posició d'interior però bé uh, estem, som, som jugadors nous no? Uh, uh, amb Manel uh, amb Baselga, amb Guillem doncs uh, ens estem coneixent ens hem de conèixer el més, el més aviat possible perquè uh, hem de revertir aquesta situació però bé, està clar que Manel és, és un altre perfil diferent al, al Pau, però que també ens aporta moltes coses, no? És un punt de referència, que, que fixa molt els centrals, que, que et guanya duels, i bueno, això també fa que, que, que el segon punt o els interiors tinguem més espai per rebre. Sí, està clar que eh, crec que setmana rere setmana equip que ens enfrontem, doncs equip que ve amb molta confiança, no? I i aquesta setmana torna a passar, un equip que, que ve amb bona ratxa i, i, es situa al capdavant de la classificació, però crec que ara mateix no és, no és el moment de mirar el rival, eh, ens hem de mirar nosaltres mateixos, eh, donar el màxim, eh, cadascú eh, aportar des de la seva posició al 100%, trobar la seva millor versió per, per treure una victòria aquí el diumenge, eh, és contra la Real, però sí contra qui sigui, no? Començar a sumar punts, eh, si és de 3 en 3 millor, i sobretot aquí a casa. Sí, crec que bueno, ara mateix amb la situació que estem eh, et ve cada setmana un repte, no? Ens ho hem d'aprendre així, eh, anar partit a partit, aprendre'ns-ho eh, com, com si fos una final cada partit, debut a, a la situació que estem i com m'he dit ara mateix doncs intentar sumar aquí a casa la, els, la, el màxim de, de victòries possible i llavors quan vagis fora doncs ser un equip sòlid que, que no encaixi gols treure el màxim de punts possibles però com et dic ara mateix l'equip necessita victòries i, i hem de sortir des de la primera minuta per ella bueno avui en dia el món de futbol Uh, no et garanteix res, no? només es miren els resultats, uh, si perds doncs, uh, tothom estarà qüestionat, uh, en el món de futbol doncs, uh, desgraciadament el primer que es, que es qüestiona és l'entrenador, uh, també hem de, hem de mirar com hem de fer un, un punt d'autocrítica no els jugadors uh, perquè al final som el que, els que juguem, els que plasmem el que es treballa tota la setmana en el terreny de joc i crec que aquesta setmana doncs, hem fet autocrítica, tothom és conscient de la situació i hem, hem de hem de sacrificar-nos no? Hem de sacrificar al camp, de treure la, la millor versió que tenim per, per reforçar-nos també eh, l'aspecte emocional que, que crec que si treus una victòria doncs eh, reforçaríem i és molt important Sí, jo crec que el, el Gerard és, és una persona molt capacitada molt treballador des de quan el teníem de segon entrenador ja el veiem treballar tot, tot el dia, moltes hores eh, és un tio molt capacitat un tio molt proper que al final doncs, et fa saber eh, tot el que ell treballa per, per plasmar-ho al camp i, i, i donar-nos les millors solucions possibles. I bé, crec que s'ha canviat no? també l'aspecte doncs, que, que ha entrat l'Àngel eh, com a segon entrenador, que, que t'aporta també un altre punt d'experiència, de, no? d'haver de, de viscut eh, molt en el món de futbol, un tio molt motivador, que també fa falta no? en un vestuari, un tio que, que et diu les coses a la cara, que, que t'aporta uh, en aspectes del joc doncs, eh, uh, que potser una altra persona no veu perquè ell ho ha viscut en primera persona. I bé, crec que, que fan un, un, una, una un conjunt doncs, que, que l'equip l'ha sabut doncs, rebre molt bé però com et dic, ara mateix doncs, eh, els futbolistes hem de fer un pas endavant i, i el diumenge donar la cara perquè, eh, com et dic, l'afició s'ho mereix, el club s'ho mereix i llavors nosaltres també ens ho mereixem perquè, perquè estem treballant i, i al final eh, una victòria doncs, eh, mentalment vindria molt bé per tothom. bueno, eh, la veritat que sóc un tio molt proper, molt, molt tranquil, i, bueno, al final sóc, sóc pare, no, amb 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 una petita i, i potser costa més relacionar-se amb amb altres eh jugadors fora de la, fora de la, del vestuari i tal, però bueno, amb amb Carri, amb Pablo, doncs hem creat un una una molt bona relació que que ens veiem fora de, fora d'aquí, amb Nando també que que, ha vingut nou i també és pare, doncs, bueno, fem una, el que es pot, al final fora, fora del vestuari, doncs, tothom té una mica la seva vida, però bé, eh, és un vestuari molt sa i tothom ens porta molt bé amb tothom.